El llibre que us presento avui es titula No estàs solo. Un nen de 6 anys desapareix a Roma. La seva mare ha estat decapitada i el seu pare és el principal sospitós. La comissària Colomba Castelli s'encarrega del cas amb l'assessorament del Dante Torre. Aquests dos personatges han viscut experiències extremes que els han portat a desenvolupar capacitats extraordinàries en la investigació. Capten senyals que els altres no poden veure. Són autèntics genis, al més pur estil de Sherlock Holmes i el Dr. Watson. Colomba ha sobreviscut a una actuació policial que gairebé acaba amb la seva vida. Dante va ser segrestat aïllat del món durant 11 anys de la seva infància. L'estabilitat emocional de tots dos protagonistes penja d'un fil, però la intuïció no els ha fallat mai. Justament per això encara són vius. La capacitat de deducció de Dante fa posar els pèls de punta, perquè és una persona neurodiversa, veu la realitat d'una forma diferent a la resta de persones. Està carregat de traumes, angoixes, agorafòbia, i està enganxat també als tranquil·litzants, però alhora és brillant, lúcid, sincer fins a la crueltat. La professionalitat de la Colomba està fora de tota sospita, però ella també està tocada psicològicament. Manté una lluita interior entre el deure moral de seguir investigant i l'angoixa vital de sentir-se al límit de les seves forces físiques i mentals. Després de llegir a Desieri, potser podràs viure la vida sota el prisma neurodivers de la seva escriptura visceral, perquè si t'agraden els thrillers psicològics, la novel·la negra, aquesta novel·la t'apassionarà.